Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa vol obrir un nou marc de col·laboració amb l'Ajuntament de Sabadell per reordenar la mancomunitat entre els dos municipis. La proposta és crear un pla d'ordenació per regular els equipaments que hi conviuen i les seves activitats diverses, de gran capacitat logística a les portes de l'àrea metropolitana. I en perspectiva està que la concessió de Merca-Vallès s'acaba d'aquí a dos anys. Ampliem detalls, serà després del sumari. Terrassa supera el llindar de contaminació de l'aire establert per la Unió Europea. El 30% de les emissions de Terrassa provenen del trànsit en vies interurbanes. Després de dues temporades a la Divisió d'Honor, el Javec tornarà a competir a la Lliga Nacional. Debutaran davant del Barça B el 30 d'agost. Fins al 16 d'agost es pot visitar una petita instal·lació triangular a l'espai central de Parc Vallès. L'exposició mostra les 15 millors fotografies del primer concurs de fotos de pluja convocat per Mina. L'Ajuntament vol un parc logístic del Port de Barcelona a la Mancomunitat. La proposta és crear un pla d'ordenació per regular els equipaments que hi conviuen i les seves activitats diverses per poder-los fer compatibles amb la creació d'un port sec de gran capacitat logística a les mateixes portes del que és l'àrea metropolitana. L'Ajuntament de Terrassa vol encetar un nou marc de col·laboració amb l'Ajuntament de Sabadell per reordenar la mancomunitat entre els dos municipis. La proposta és crear un pla d'ordenació per regular els equipaments que hi conviuen i les seves activitats diverses per poder-los fer compatibles amb la creació d'un port sec de gran capacitat logística a les portes de l'àrea metropolitana. Han de seure, han de seure primer amb l'Ajuntament de Sabadell. La concessió de, de Mercavallès jo crec que s'acaba d'aquí dos anys i per tant tindrem allà un equipament doncs que que sí, podrà treure una tros. Tenim l'hotel a Mola, tenim el camp de golf, tenim un pot i poti de coses, una doncs, comissaria dels mossos, la TMS, ecoequip, els por centers i en diverses coses. Jo penso que el que hem de fer és és ordenar tot allò i realment doncs crear un, bueno, un, un centre de de noves activitats econòmiques que puguin generar llocs de treball i que també doncs puguin ser un par logístic de referència al nostre país, que pugui servir també doncs per per descongestionar el port de de Barcelona, que sabem que fa un temps que estàvem buscant una ubicació que estigués a prop de Barcelona per, per fer un port sec. La Mancomunitat Terrassa Sabadell és una corporació pública amb categoria d'entitat municipal creada per decret el 1964 i dissolta el 1993. Només Mercavallès, el segon mercat majorista d'alimentació més important de Catalunya, ocupa uns 32.000 metres quadrats i treballen 40 empreses que donen feina a unes 300 persones. Aquest any el Consell Comarcal hi ja ha invertit mig milió d'euros per a condicionar les instal·lacions. La resta d'equipaments, amb tot tipus d'activitats, s'alpebren unes 1.600 hectàrees de terreny al voltant de la Nacional 150 i entre els termes municipals de les dues capitals del Vallès. Canviem de tema, es busquen fórmules per tal de reduir la contaminació a la ciutat i, per tant, millorar la qualitat de l'aire. De fet, Terrassa supera el llindar de contaminació de l'aire establert per la Unió Europea i una dada a tenir en compte. El 30% de les emissions a Terrassa provenen del trànsit en vies interurbanes. Reduir l'ús del vehicle privat mitjançant incentius per l'ús del transport públic, retirar paulatinament els vehicles dièsel i bonificar els propietaris dels vehicles menys contaminants. Aquestes mesures formen part de les conclusions de la reunió mantinguda aquest dimecres al matí entre responsables de la Generalitat i dels ajuntaments de les sis ciutats de més de 100.000 habitants de l'àrea metropolitana, Terrassa i Sabadell, a més de Barcelona, l'Hospitalet, Santa Coloma i Badalona. La trobada ha tingut lloc després que la Comissió Europea hagi qualificat d'insuficients les mesures actuals per reduir la contaminació atmosfèrica. L'organisme destaca que en els últims quatre anys analitzats s'ha superat el límit anual de 40 micrograms per metro cúbic d'òxid de nitrogen, un contaminant procedent principalment del trànsit rodat. El govern català demana actuacions als ajuntaments. El que els hem volgut manifestar és que podem estudiar el que vulguem, podem tornar a fer plans, podem fer moltes coses, però el que hem de fer és executar d'una vegada. No? A la reunió hi ha assistit el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Armengol ha deixat clar que les actuacions més importants en aquesta matèria corresponen als governs català i espanyol i considera que s'ha volgut passar la patata calenta als ajuntaments. De fet, el 30% de les emissions a Terrassa provenen del trànsit en vies interurbanes com la C-58 i la C-16. Nosaltres podem respondre eh, o podrem, podem actuar sobre el trànsit urbà, Vale, uh -huh. però no podem intervenir sobre el trànsit interurbà. Això és competència única i exclusiva de la Generalitat. Per exemple, reduir la velocitat en els trams en què aquestes autopistes passen per la ciutat, podríem passar de 120 a 80, per exemple, i només amb aquest només amb aquest petit gest, petit o gran, segons com s'entengui, eh, ja reduiríem i ja compliríem amb aquests nivells, eh, exigits per la per la Unió Europea. El tinent d'alcalde també ha remarcat que Terrassa és una de les ciutats amb la feina més avançada. El ple va aprovar fa uns mesos el pla de qualitat de l'aire i properament està previst que s'aprovi el de mobilitat. El NACTEC ha obtingut el distintiu de garantia de qualitat ambiental. El Museu de la Ciència es converteix d'aquesta manera en el primer museu nacional que rep aquesta distinció. El certificat valora aspectes com l'estalvi d'aigua i energia, la gestió de residus o l'ús eficient d'espais. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha estat guardonat amb el distintiu de garantia de qualitat ambiental. L'ha atorgat el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat aquest mes de juliol, un fet que converteix l'equipament cultural en el primer museu nacional en obtenir aquesta certificació de qualitat ambiental. La finalitat d'aquest distintiu és promoure l'ecoeficiència i la sostenibilitat en la planificació, projecció i gestió dels museus, a la vegada, també vol ser un sistema d'etiquetatge ecològic de productes i serveis amb el qual es pretén fomentar el disseny, la producció, l'ús i el consum de productes amb qualitat ambiental. Per l'atorgament del distintiu s'han avaluat criteris ambientals com l'estalvi i l'eficiència energètica, la gestió de residus, l'ús eficient dels espais, l'estalvi d'aigua, els sorolls i les vibracions o la informació i educació ambiental. El sistema territorial del NACTEC agrupa diversos museus independents que expliquen els diferents processos productius industrials arreu de Catalunya. Amb l'atorgament del certificat al Museu de la Ciència, ja en són 6 dels 26 centres museístics del sistema territorial els que han rebut la distinció ambiental. L'any passat ja la van obtenir el Museu de la Colònia Vidal de Puigreig i el Museu de les Mines de Cercs, i aquest juliol també l'han rebuda el Museu del Sur de Palafrugell, l'Ecomuseu Farinera de Castelló d'Empúries i el Museu de la Tècnica de Manresa. I de la pàgina política destaquem Ciutadans ha criticat el PSC i TEC, Terrassa en Comú, per la seva postura davant la moció per adherir-se a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI. La formació política taronja s'ha reformat en el no a la proposta presentada per Esquerra Republicana Més, Convergència i Unió i la CUP en un acte obert aquest dimecres al Centre Cívic President Macià. Ciutadans critica el partit dels socialistes i Terrassa en Comú per la seva indefinició davant la votació del ple d'aquest dijous sobre l'adhesió de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència. Ciutadans s'ha reformat en el no a la proposta presentada per Esquerra Republicana més Convergència i Unió i la CUP en un acte obert aquest dimecres al centre cívic president Macià. Si la moció s'aprova gràcies als suports del PSC, per Ciutadans representaria un frau electoral. Els que sí si estan enganyant potser és el Partit Socialista i Terres en Comú. Concretament el Partit Socialista no s'estava jugant entre l'abstenció i el recolzament per les últimes declaracions de l'alcalde Ballar. Eh, per nosaltres resulta completament incomprensible perquè ni tan sols suporten el programa electoral. Llavors podem parlar de frau electoral en aquest sentit. I Terres en Comú que, diguem-ne, està, com dirien, eh, capturada, no? d'alguna manera, per el seu tacticisme, no? i encara no sabem si diran sí, si diran no, o si diran les dues coses a la, a la vegada. A l'acte, un dia abans que la moció arribi al ple, hi ja ha participat el regidor David Aguinaga, que ha acusat l'Associació de Municipis per la Independència de promoure el victimisme, el ressentiment i l'odi cap a Espanya. <'ha de fer -ho> Obrim els esports parlant del Terrassa Futbol Club, que continua immers en la confecció de la plantilla per a la propera temporada. El club agrenc ha fet oficial avui el vuitè fitxatge. Es tracta del defensa central Uri Serra, procedent de l'horta de la primera catalana. Oriol Serra Quitian, nascut a Sabadell fa 33 anys, té experiència en equips de tercera divisió i de primera catalana. Sorgit al planter del Sabadell, ha militat en diferents equips com Sant Quirze, Rubí, Vilafranca, Manresa, Manlleu i Vilassar de Mar, amb qui va aconseguir l'ascens a tercera. Així doncs, la plantilla del Terrassa ja està integrada per 14 jugadors. El club ha fet oficial els partits amistosos de pretemporada. El primer d'ells serà el proper dimecres, 29 de juliol contra el futbol club Barcelona B a la Ciutat Esportiva Sant Joan Despí. Després arribarà el partit de Copa Catalunya contra el Rubí el dissabte 2 d'agost per afrontar després amistosos els camps de l'Avià del Vilanova i de l'Atlético Escalerillas de l'Aragó. I continua el nou equip directiu del Terrassa Futbol Club treballant de cara a la pròxima temporada, per exemple, aquest dimecres a la tarda ha estat el torn dels responsables de l'àrea social que s'han reunit amb les diferents penyes que té el Club Agrenc. Durant la trobada, els directius del Terrassa i el de Fons Dobles, Alberto Rodilla i Xavi Estebanez, s'han compromès amb els aficionats a establir línies de comunicació directa. A més, s'han abordat temes referents als abonaments, accions de captació de socis, recuperació d'algunes zones de l'estadi i mesures a prendre en els desplaçaments als partits. L'objectiu no és un altre que incrementar l'assistència de públic a les graderies de l'Olímpic, ja que aquesta ha anat disminuint progressivament en els últims anys. Ha estat aquesta una primera presa de contacte que tindrà continuïtat el proper dia 20 d'agost. I més futbol. Arrenca una renovada temporada de la Unió de Futbol Base Jamaquí Terrassa. El primer equip, el juvenil, retorna a la categoria nacional i ho farà debutant a la competició oficial davant del Barça B. El conjunt agarenc ha tornat als entrenaments amb una vintena de jugadors. La columna vertebral de l'equip serà el juvenil B de la temporada passada. Després de dues temporades a la Divisió d'Honor, el juvenil A de la Unió de Futbol Bàsic Java Terrassa tornarà a competir a la Lliga Nacional. Aquesta setmana el conjunt que dirigirà Rafa Bermejo ja ha iniciat els entrenaments amb una plantilla formada per una vintena de jugadors. Serà un equip totalment nou al de la temporada passada i bàsicament amb jugadors de la casa. Deu pugen del juvenil B i dos més del cadet A. També n'hi ha procedents del Sant Cristóbal, Mollet, Espanyol, Blanca Subur, Sabadell, Mercantil i Europa. La plantilla no està tancada perquè hi ha jugadors a prova i d'altres del planter que faran la pretemporada amb el primer equip podrien haver-hi, però, més incorporacions. L'ascens no és l'objectiu prioritari pel JAPAC, però sí competir per estar dalt. Ambicions, la màxima ambició. Volem intentar retornar a la màxima categoria aquest JAPAC. La diferència entre divisió d'honor i nacional existeix, però no és el mateix que el salt que pots fer un jugador que pot vindre de, de preferent. No? A més, aquesta lliga nacional aquest any vinent és una lliga molt, serà molt competitiva perquè hem d'afegir els tres que han baixat i, clar, això s'uneix als típics i mítics d'Europa, eh, equips que han fet una bona campanya com aquest any al Belvitges, en fi, equips que, que tenen molt nivell. L'objectiu és competir, és competir i, a més, estem a la nostra categoria. Jo crec que la nostra categoria és la nacional. Eh, i llavors el que hem de fer és formar un bon equip, mm, competir-lo i, i intentar estar a dalt i, per què no, si estem a dalt, intentar pujar. Ara, objectiu pujar no és. Els de Bermejo debutaran el 30 d'agost a casa davant del Barça B i acabaran la Lliga també a Can Llofresa rebent el Prat. El que ha previst 5 partits amistosos durant la pretemporada. El primer d'ells serà contra el juvenil A de l'Adam l'1 d'agost. Els altres quatre seran contra els juvenils de l'Espanyol i de l'Europa i davant de l'Olímpic Cafetxó i del Sabadell Nord, tots dos de la segona catalana. I no deixem el Javac perquè l'entitat fa una clara aposta pel futbol femení. La temporada vinent comptarà per primer cop a la seva història amb un equip femení. Serà en categoria cadet juvenil i militarà a la segona divisió catalana. El Club Agarenc està treballant en la confecció d'aquesta plantilla. De moment, ja s'han incorporat a les seves files algunes de les jugadores que van tenir un paper molt important la temporada passada al grup tercer de la categoria infantil cadet. Aquest és, sens dubte, un primer pas del Javec per incorporar el futbol femení dins de la seva estructura professional. El seu president, Carles Mota, avança que no vol competir amb cap club de recenc que ja fa anys que treballa en el futbol femení, però si la prova pilot funciona s'ampliaria el nombre d'equips per a properes temporades. Ens hem de posar en aquest món per per perjudicar els altres, sinó que a veure, una mica és, el que entrem és per col·laborar amb els altres. El que no podem fer és fer-nos una guerra entre tots, perquè tampoc no, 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 no és motiu ni, ni les ganes de fer-ho. Eh? La temporada funciona i veiem que, que som, inclús nosaltres, eh, també capaços d'estar de, en el món del futbol femení, perquè és un món diferent del, del masculí, eh, per què no? Per què no començar a treballar una miqueta pues, amb, amb, amb nenes més jovenetes eh, o inclús amb, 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 amb un primer equip amateur? Eh, no sé, jo si això ens, ens funciona bé i estem a gust, i veiem que som capaços de, de, de respondre de la mateixa manera que responem en futbol masculí, doncs llavors doncs, eh, és possible que, que, que tinguem en marxa o tinguem en endavant una mica un projecte una mica de, de, de més volum i de més nenes que vulguin entrar. I del futbol a la natació. Les instal·lacions del centre de natació Mataró està acollint des d'ahir el campionat de Catalunya Junior Open d'estiu. En aquesta primera jornada, el Club Natació Terrassa s'ha endut un total de 12 medalles. Quatre d'elles han estat ors, concretament per a Maria Bruc, en 200 metres lliures, Enric Cristóbal, en 50, papallona, Marc Melero, en 100, esquena, i per al relleu del 4%, lliures femenins. Les medalles d'Argent han anat a càrrec de Paula López, en 200 i 800 metres lliures. David Benítez en 200 braça, Maria Buc en 50 papallona i per al relleu del 4% lliures masculins. Finalment, l'equip agarenc s'ha penjat 3 medalles de bronze. Les han aconseguit Enric Cristóbal en 200 metres lliures, David Benítez en 50 papallona i Àlex Ramos en 1.500 lliures. Ara que amb aquesta calor estem desitjant, estem esperant amb candeletes l'arribada de pluges, des d'aquest dimecres i fins al 16 d'agost, una petita instal·lació triangular ubicada a l'espai central del Parc Vallès es pot veure una mostra, una exposició de fotografies de la pluja. Es tracta d'una mostra de les 15 millors fotografies del primer concurs de fotos de pluja convocat per Mina aquesta passada primavera. Mina i Parc Vallès omplen el complex d'oci de pluja. Des d'aquest dimecres i fins al 16 d'agost, una petita instal·lació triangular ubicada a l'espai central del Parc Vallès mostra les 15 millors fotografies del primer concurs de fotos de pluja, convocat per Mina aquesta primavera per celebrar el Dia Mundial del Medi Ambient i destacar el paper de l'aigua com a font de vida. Parc Vallès ofereix ara aquestes imatges una segona vida, en un espai de màxima visibilitat. Dium, tenim un conjunt de fotografies prou maques, prou interessants, algunes de, de molt realment molt boniques i fotogràficament molt, molt, molt de molta qualitat, doncs fem una videra en un lloc públic. Núria Gàndara, gerent de Parc Vallès, també ha assistit a la inauguració de la mostra, juntament amb alguns dels autors de les fotografies exposades. Arts de Sant Martí, llamps, vessals, monuments xops, nens sota les gotes que cauen amb força, baixers de paper a la deriva, apareixen en les històries que hi ha al darrere de les 15 instantànies. Em va fer il·lusió, però no tenia idea de què fer, no? pensàvem que buscarem fotos passades. I re, va ser un dia fent la migdiada, que plovia el mes de maig, de les últimes pluixes, i, i, i el Cargolet el vaig veure a la terrassa i vaig dir, és la meva. Són imatges seleccionades entre les 70 que s'hi van presentar al concurs. Concretament, les 15 més ben valorades pels mateixos concursants a través de les xarxes socials. Cada fotògraf presenta una visió de la pluja i una motivació. Per exemple, una de les imatges exhibides arriba de Guinea Equatorial, on la pluja sorprèn una nena al mig d'un partit de futbol i li fa gairebé impossible veure res. Mirades per descobrir. Atenció, atenció als aficionats a la dansa, perquè el Centre Cultural tindrà aquest divendres la dansa com a protagonista. Visita la nostra ciutat, el ballet de Moscou, que precisament enguany celebra els seus 25 anys de vida. I en la seva presència artística no podia faltar la representació de tot un clàssic. Estem parlant del Llac dels Signes. Aquest és, probablement, un dels actes més representats del món de la dansa. És un dels fragments del Llac dels Cignes, que aquest divendres es podrà veure al Centre Cultural de la mà del Ballet de Moscou. La companyia trepitja Terrassa en l'any del seu 25è aniversari amb 105 gires a l'esquena i amb més de 2.000 funcions representades, 800 de les quals del Llac dels Cignes. Segons el director del Ballet de Moscou, Timur Faitziev, arriben en el millor moment de la seva trajectòria, amb una gran preparació tècnica dels ballarins i ballarines, que a més, compten amb un fort treball artístic, on la faceta d'actors i actrius també cobra molta importància. En la nostra versió posem més l'accent en la distinció entre el bé i el mal. Hem reforçat la part dels signes negres on lluiten intensament. És una obra mestra, però que no es pot modificar i que té la virtut de passar de generació en generació mantenint-se intacte. Una obra mestra protagonitzada per Siegfried, un príncep que ha d'escollir a la seva futura esposa i que en una caça de signes descobreix Odette, una dona que va ser convertida en signe per un encanterí del malvat Rothbard. Només si un home es casa amb ella podrà trencar el malefici i Siegfried, enamorat, li promet fidelitat. Tot es complica quan Rothbard, amb urpes i vestit de mussol negre, apareix al ball reial i enganya la mare de Siegfried perquè el príncep es casi a Modil i trenqui la seva promesa a Modet, el signe blanc que encarna la ballarina Cristina Trentiev. La interpretació de la Cristina és meravellosa perquè ha d'encarnar dos personatges, una Odet dèbil i enamorada i una Odil amb força i maldat. I la ballarina ha de ser capaç de representar aquest doble caràcter. Milions de ballarines somien en representar al llac dels signes però molt poques ho aconsegueixen. El llac dels signes de Tchaikovsky pot tenir dos finals, un de tràgic amb la mort dels dos enamorats i un de feliç, on triomfa l'amor entre Siegfried i Odette. Per descobrir el desenllaç escollit pel ballet de Moscou, la cita aquest divendres a les 9 del vespre al Centre Cultural. Doncs amb aquesta previsió de dansa prou important demà al Centre Cultural Terrassa arriba ja el moment d'acomiadar L'informatiu, agrair-los l'atenció dispensada durant aquests minuts, recordar-los també que poden seguir tota l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i, com no podia ser d'una altra manera, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona nit. A reveure.